Benvinguts de nou al canal. Espere que estigueu llestos per a embarcar-vos en un nou vídeo. Sense més dilació, comencem! En aquest vídeo explorarem conceptualment què és una transformació en el nostre món i les seues propietats en el món de bola de drac. Aquestes últimes les explicarem per separat amb un exemple real i un altre fictici de bola de drac, per a fer-lo incorporable. Abans de ficar-nos de ple, volia esmentar a dos youtubers més de bola de drac. El primer és Dragon Ball EC, que fa vídeos amb les últimes notícies del manga i de l'anime, de bola de drac, òbviament. No dubteu a seguir-li si vulgueu estar informats. I el segon és Godkill Legend Z, que fa contingut variat sobre bola de drac, des de memes a escenes gracioses. Si voleu passar l'estona bé, no dubteu en seguir-li. Comencem amb la secció del mosquit tafaner, que és la part conceptual. Espero que us siga el més amè possible. Comencem! El primer. Què és una transformació? Això és un procés en el qual canviem una cosa concreta d'un estat A a un estat diferent anomenat B amb propietats diferents a les originals, però sense perdre la seva identitat de partida. Això ho podem veure com a exemple quan un insecte pateix la metamorfosi, quan modelem l'or perquè siga un lingot, quan el nostre estat d'ànim va canviant durant la setmana, o fins i tot quan el nostre esperit aconsegueix un nou estat de l'ésser mitjançant la meditació. En bola de drac, les transformacions existeixen també, i aquestes posseeixen unes 12 propietats principals per entendre el seu funcionament en aquest món. No obstant això, veurem aquestes 12 en dos grups de 6, perquè no siga tan abrupte aprendre-les i assimilar-les. Seguint d'esquerra a dreta amb la mirada i baixant a la següent fila, en acabar, tenim que el primer grup de 6 propietats ens parla de què són. Primer, específiques. Segon, finites. Tercer, reversibles. Quart, entrenables. Cinquè, refinables. I sisè, endergòniques. Iniciem amb que les transformacions són específiques, és a dir, només succeeixen en determinades espècies i individus. Un exemple real d'una cosa específica seria l'amargor de les llimes. En el món de bola de drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria la capacitat de transformar-se en gran mico de l'espècie Saiyan veient la lluna plena. El segon seria la capacitat de canviar a formes menys avançades evolutivament de l'espècie dels dimonis del fred. I el tercer seria la capacitat de l'espècie dels Majin de transformar-se absorbint a altres individus. La segona propietat que veurem és que són finites, és a dir, hi ha un nombre màxim d'elles i de les seues varietats. No són, doncs, il·limitades. Un exemple de la vida real serien els coberts que tenim guardats a la cuina de la nostra casa, els quals poden arribar a comptar-los tots. En el món de bola de drac, podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria el límit a 3 transformacions del llinatge del Super Saiyan de Ki Mortal, sent el de major nivell el Super Saiyan 3. El segon serien les 3 involucions dels dimonis del fred, que encara que pogueren arribar a ser més, hi hauria un pas evolutiu cap enrere que seria massa gran per a completar-se de manera estable. I el tercer seria les formes obtingudes per l'absorció d'altres individus, com és el cas de cèl·lula, en què per molt que absorbisca més individus no podria transformar-se en noves formes. També són reversibles, és a dir, una vegada completada es poden desfer o revertir. Un exemple real molt senzill seria quan escrivim amb un llapis un paper i esborrem el que hem escrit amb una goma, retornant al paper a com estava abans d'escriure en ell. En el món de bola de drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria quan Goku perd la transformació associada a l'Ultra Instint dominat
i torna a l'estat base o normal. El segon seria quan Freezer reviu en la seva forma final robotitzada, però torna a la seva primera forma, exclusivament biològica, per a ser curat en la màquina de curació de la seva nau. I el tercer seria quan Cèl·lula vomita a l'androide D8 i torna a la seva forma semiperfecta, ja que encara no genera per si mateix suficient energia per a adoptar la seva forma perfecta. D'altra banda, són entrenables, és a dir, poden realitzar-se més ràpid i de millor forma com més s'usen. Un exemple real d'alguna cosa entrenable seria, per exemple, els músculs del nostre cos, ja que en entrenar-los fa millor una determinada tasca. En el món de Bola del Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria quan Goku i Gohan ixen de la cambra de temps hiperbòlic on van entrenar per a que la seva transformació de Super Saiyan gastara menys energia i fora més controlable. El segon seria quan Vegeta aconseguís invertir l'òptim temps i energia per aconseguir el Super Saiyan de grau 2 i transformar-se en Super Vegeta. I el tercer seria quan Goku baralla contra Zamasu fusionat. En el manga ja que aconseguís traure el 100% del poder del Super Saiyan blau, creant-se el Super Saiyan blau complet, gràcies a tot el seu entrenament. Addicionalment, són refinables, és a dir, poden alterar-se perquè siguin molt més eficients i eficaços en les seues funcions. Un exemple real el tenim en com el carbó es pot transformar en la naturalesa en diamant, aplicant suficient calor i pressió. Més després, mitjançant determinades tècniques, fer-lo pur i brillant. En el món de Bola de Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria quan Goku usa el Super Saiyan 3, que és una versió refinada del Super Saiyan 2. El segon seria la versió refinada del Super Saiyan 10, que és la transformació Saiyan més enllà del 10 de Goku, que veiem en la seva baralla contra Freezer reviscut. I el tercer seria la transformació en Super Saiyan Blau Evolució, que és la versió refinada del Super Saiyan Blau aconseguida per Vegeta en el torneig de poder. La següent propietat és que són endergòniques, és a dir, requereixen energia perquè succeïsquen. Un exemple real d'alguna cosa endergònica seria el creixement de les plantes amb la llum solar, ja que necessiten d'aquesta energia per a poder créixer. En el món de Bola de Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria la transformació de Ki mortal a Ki diví, mitjançant el ritual de Super Saiyan 10, ja que en aquest és necessari que passen les energies 5 Super Saiyans de cor pur perquè tinga lloc el canvi. El segon seria quan Cèl·lula imperfecte necessita l'energia dels androides per a poder transformar-se en Cèl·lula perfecte, ja que no produeix encara la suficient energia per a produir-la de manera natural. I el tercer seria la transformació en Super Saiyan utilitzant l'energia de l'usuari per a tindre lloc. En aquest exemple pot ser la transformació de Goku en Super Saiyan. Una vegada assimilades i apreses aquestes 6, veurem el segon grup de 6. Seguint d'esquerra a dreta amb la mirada i baixant a la següent fila en acabat, tenim que el segon grup de 6 propietats ens parlen de que són 7è exoenergètiques, 8è graduals, 9è superponibles, 10è desbloquejables, 11è classificables i 12è comprensibles. La setena propietat és que són exoenergètiques, és a dir, alliberen energia durant el procés de canvi d'aquesta. Un exemple real d'alguna cosa exoenergètica seria el procés d'oxidació molt ràpida d'un material amb l'oxigen, també conegut com a foc o incendi. En el món de Bola de Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer serien les fusions, ja que s'allibera una gran quantitat d'energia en el procés de crear una nova entitat. El segon seria el pas de cèl·lula forma semiperfecta a cèl·lula forma perfecta, alliberant quantitats desorbitades d'energia en absorbir a l'androide D8. I el tercer seria quan Broly es transforma en Super Saiyan rabiós, crear una quantitat
d'energia brutal en morir el seu pare Paragus. També són graduals, és a dir, no tenen lloc de forma instantània, sinó que ho fan per diferents passos. Un exemple real seria el com inflem un globus. Aquest no s'unfla de cop, ja que necessita diverses bufades per a això. En el món de Bola de Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria quan Goku xiquet es transforma en Gran Simi, en el qual va a poc agafant les característiques d'aquest últim. El segon seria quan Freezer passa des de la seva segona forma a la tercera alterant a poc la seva morfologia. I el tercer seria quan Cèl·lula passa de la seva forma imperfecta a semiperfecta, després d'absorbir a l'androide D7, adoptant formes intermèdies abans d'aconseguir l'estat final. D'altra banda, són superponibles, és a dir, poden tindre lloc alhora dues transformacions independents o aplicar-se les unes sobre les altres. Un exemple real d'una cosa superponible seria la roba en un maniquí, ja que es poden posar i llevar per separar les peces de roba, però conjuntament fan una cosa nova, que és un conjunt. Sent això alguna cosa que no aconseguirien per separar totes dues peces. En el món de Bola de Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria la transformació en Super Saiyan rabiós aconseguida per Broly, que aplica a la transformació rabiosa a més la de Super Saiyan. El segon seria el Super Saiyan blau de Goku, ja que s'aplica al mateix temps la transformació en Super Saiyan 10 i la de Super Saiyan. I el tercer seria el Super Saiyan Fúria de Trunks, del futur, ja que mescla el Super Saiyan 2 amb una forma incompleta del Super Saiyan 10. Addicionalment, són desbloquejables, és a dir, poden ser accessibles o no, segons les condicions de les quals parteixen. Un exemple real seria quan aconseguim un nou aspecte per al nostre personatge en un videojoc, després d'aconseguir completar certs assoliments. En el món de Bola de Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer, quan Gohan xiquet desbloqueja la transformació en Gran Simi en veure la lluna plena, ja que sense ella està bloquejada aquesta transformació. El segon seria la transformació en estat místic de Gohan, que ha de ser desbloquejada per l'ancià Kaioshin mitjançant un ritual. I el tercer seria el desbloqueig del Super Saiyan 2 per part de Gohan per una gran pressió emocional estar en Super Saiyan i tindre el poder suficient per a això. La penúltima propietat és que són classificables, és a dir, poden ordenar-se i diferenciar-se d'acord amb les seues característiques. Un exemple real d'una cosa classificable seria, per exemple, els residus que llancen als diferents contenidors de reciclatge. En el món de Bola de Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria les diferents transformacions de Super Saiyan que existeixen, com són la frenètica, la normal i la blava. El segon seria les diferents formes que adopta Buu en absorbir diferents guerrers, sent aquestes diferents les unes de les altres. I el tercer seria la diferència que hi ha entre el mètode d'unió de les fusions, donant individus diferents en el procés, com són Belleto i Goyeta. Per a finalitzar, són comprensibles, és a dir, podem donar-les un motiu, un sentit i un significat. Un exemple real seria quan entenem el que ens diu un amic perquè sabem el que signifiquen les seues paraules. En el món de Bola de Drac podem posar 3 exemples que completen la definició. El primer seria quan Trunks del futur sap com funcionen les transformacions i decideix crear una transformació nova que és la de l'Ultra Super Saiyan. El segon seria quan Super Buu sap que en embolicar els seus enemics amb parts del cos, afegir-los després a la seva massa corporal i atrapar-los en capolls una vegada dins d'ell, és llavors capaç de transformar-se. I el tercer seria quan Freezer desenvolupa la transformació en Freezer daurat durant els seus 4 mesos d'entrenament,
sabent com funcionen les seues transformacions a formes menys evolucionades però aplicant el principi de manera inversa. Bé, això ha sigut tot el que tenien que dir en aquest vídeo. Espero que us hagi agradat i puguem descobrir més coses junts sobre el món de Bola de Drac. Recordar que si gusteu, donar-li like al vídeo si us ha agradat, subscriure-los si vulgueu estar al corrent de les novetats del canal i compartir si vulgueu que el canal crezca. Una cordial salutació a tots vosaltres i fins més veure!